Bé, benvinguts i benvingudes. Avui parlarem del flabiol i del tamborino, o el tamborí, o el bombo, o l'instrument que vulgueu acompanyar-vos. Dir-vos que parlarem del flabiol i el tamborí, però com sempre dic, faig aquests vídeos per les persones que vulguin saber-ne una mica més. Si de veritat us agrada i voleu aprofundir, el meu consell és que aneu a buscar algun professor, algú que us pugui fer classes en física de veritat, i us hi poseu, ¿vale? És molt important que per començar a tocar el flabiol i el tamborino treballarem els instruments per separat. Una vegada els tinguem ben assimilats els dos, el que farem serà ajuntar-los, no abans. ¿Vale? És molt important això. El més difícil, que ja veureu que us costarà, hi ha diverses coses que costaran amb el flabiol, però al principi el que us costarà més és intentar juntar les dues coses. ¿Vale? Això i us sentireu inútils i no podreu i us costarà moltíssim. Però, mica en mica, si sobretot ho interioritzeu, us acabarà sortint. Per tant, és molt important treballar per separat per després tocar junt. Ok? Recordeu que si sou molt bons amb el flabiol però només toqueu el flabiol, al final sou un mig músic, val? La gràcia del flabiol és això, un músic que toca dos instruments. Per tant, comencem amb el flabiol.